que n'hi ha molt de patrimoni que coneixes, però només perquè te n'has parlat, has vist alguna imatge, però ja veureu que l'experiència d'Esteve és una experiència immersiva. Entres i fas el patrimoni com si el tingueres davant. És dissenyar, com us dic, desvirtualitzador del patrimoni amb experiències en visites virtuals interactives i nous mitjans audiovisuals. La seva especialitat és el disseny interactiu, on combina tècniques de fotografia i de vídeo en 360 graus i documentació 3D. Té experiència també com a docent universitari i en el camp dels audiovisuals interactius, capacitador de molts tallers de foto i vídeo de 360 graus i, d'altra banda, com a treballador per compte propi, freelance, en diferents projectes com a productor, assistent de direcció i editor. El 2010 va fer un projecte de virtualització 3D en 360 graus de la ciutadella prehispànica de Cuelap, a l'Amazona de Perú, que li va valdre el premi al millor projecte final de carrera de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria i de Disseny de la Universitat Politècnica de València, on es va titular com a enginyer tècnic en disseny industrial. Posteriorment, ha fet l'especialització en virtualització del patrimoni per a la Universitat d'Alacant, en la Universitat d'Alacant. El 2014, juntament amb Julio Galexner, va crear Panorama Labs, una empresa especialitzada en la documentació arqueològica en 3D, visites virtuals i aplicacions audiovisuals interactives. És membre de la Societat Espanyola d'Arqueologia Virtual i del Virtual Archaeology International Network, INNOVA. Està acreditat com a fotògraf de confiança de Google Street View i des de 2010 exerceix la fotografia esfèrica. Ha treballat i col·laborat en projectes de fotografia interactiva en molts llocs, entre ells el Museu del Lloc Tucume, l'Institut de Bioarqueologia Maiki, el Centre Cultural Espanya, el Ministeri de Relacions Exteriors del Perú i la Universitat Central de Florida o la molt coneguda National Geographic. Estic desitjant de veure el territori, així que em poso les ulleres de mirar bé i tot teu, Esteve. Bé, moltes gràcies per la presentació. Bé, crec que la comunicació d'abans venia perfecta per a poder introduir aquest, no? Este concepte de toponímia desorientada. Bé, jo he creat una aplicació que un poc el que pretén és tractar de pal·liar un poc esta desvirtualització justament de la toponímia. Bé, com és un taller, vaig explicar una cosa pràctica i m'agradaria que... Bé, em complauria molt... Ui, què ha passat així? No sé per què s'han eixit. Em complauria que s'instal·lareu l'aplicació. Esta setmana estic presentant la versió 2, la versió 2.0. Ja explicaré per què, i té alguns canvis nous. Aleshores, hi ha un codi QR que estarà en la majoria de diapositives, se la podeu baixar. De moment només està per a Android, però si teniu Android, a mi no m'importarà que estigueu en el mobilet provant o furgant, i heu de buscar territori, i en principi hauria d'aparèixer vos de les primeres, i si no, busqueu més darrere. Bé, bàsicament, l'aplicació que he fet és una aplicació de mapes. I bé, serveix, com diu ahir, el seu objectiu és conèixer i explorar el territori. La transformació, la seva toponímia i la geografia. I bé, les motivacions són diverses, però una és aquest tema de la toponímia desorientada i dels mapes incorrectes, bàsicament. Aleshores, el meu esforç ha estat en buscar les fonts més correctes i que considero jo més adequades i més rigoroses, i per això quasi totes les dades que veu aquesta aplicació són de l'Institut Cartogràfic Valencià, justament, i està molt fonamentada en el nomenclàtor toponímic valencià, que això és un esforç conjunt de l'Acadèmia Valenciana i de l'Institut Cartogràfic. I... s'ha parat això? Aleshores, comença... Ui, tindria que haver ficat així el comptador per regular el temps. Tranquil, jo. Perfecte. M'agradaria començar en esta cita, que de fet la vaig trobar en un manual de toponímia de la Generalitat de Catalunya o alguna cosa així,
que si estimeu la vostra terra i teniu un esperit afinat i curiós, sentireu una necessitat de conèixer el nom de totes les coses que exalten i ornen el vostre paisatge. Que és de Josep Maria de Segarra. Va aparèixer una cita molt adequada per introduir, perquè justament és això, és tot partir d'un interès de conèixer i d'una vinculació al territori. Aleshores, moltes vegades ens trobem en situacions que anem a un lloc conegut o desconegut i com es diu ixa lloma, com es diu ixa cova, com es diu esta font. Clar, els portadors d'aquest coneixement moltes vegades és la gent de l'entorn rural o els avis, i a mesura que passen les generacions va canviant i justament es van introduint molts topònims i es van castellanitzar moltes coses i es va perdent molt de coneixement. Aleshores, bàsicament, això, la toponímia és un patrimoni immaterial que comentàvem ahir i partís d'aquesta motivació. Bé, aquesta és una imatge general del que és la interfàs de l'aplicació. Bàsicament, és una aplicació de mapes, hi ha un mapa i hi ha un botonet, que ara explicarem. Bé, hi ha aquestes funcions de forma general. Tenim un botonet que és el GPS, que quan l'apretes, en teoria, el mapa es carregarà sobre la nostra posició actual. Quan li donem els permisos, el preguntarà: dones permís per a que busqui la teua ubicació? Doncs n'hi ha que dir que sí. I bé, en aquesta versió he introduït un nou botó, que és el botó de senders. I bé, quan li donem a este botó, activarà o desactivarà una capa que carregarà els PRs, els GRs i els SRs, SLs, els senders locals, que bé, també és una informació que està disponible a través de l'Institut Cartogràfic. Bé, vaig més ràpid. Bé, ara faré un breu passeig per totes aquestes, així que bé, això és l'entorn general de l'aplicació. Quan li donem el botonet este de mapes base, els dos principals serien els que estan a la part superior dreta. Quan li donem el botonet este de mapes base, en la part superior dreta, apareix un desplegable on podem seleccionar quina capa de fons volem carregar, quina capa base. Aleshores tenim aquestes opcions, que vegem així. Tenim una capa que carrega un mapa topogràfic. Si estem a molta distància, carregarà una capa de l'IGN, però a mesura que partim de cert nivell d'escala, ja carrega la informació de l'Institut Cartogràfic Valencià, que és el mapa toponímic, no CB05. I que ell mateix ja carrega, també té incorporat el nomenclàtor. Després tenim una ortofoto del 2020. Una ortofoto és com una imatge de satèl·lit, però igual en comptes de satèl·lit l'han fet a través d'avions. Una ortofoto de 1956, que això és prou interessant perquè és el vol americà, és el primer registre, n'hi ha anteriors, però complet de tot el territori valencià, que es va fer l'any 56 en un vol americà. Aleshores, podem tindre aquesta visualització com a fons. Després hi ha una capa de relleu, on podem veure això, el relleu sense les edificacions, el volum, que està realitzat a partir d'un vol LIDAR. Això és com un làser que va recorrent tot el territori i va escanejant-lo, diguem. Aleshores es mostra el volum. I després tenim una capa de l'OpenStreetMaps. De fet, faig la correcció. Ahir va quedar clar que era OpenStreetMap, sense la S. Que bé, és també uns mapes, però a diferència de Google, són oberts, són lliures i tenen una filosofia molt diferent. I per últim tenim una capa que és el comparador, que és una de les eines més interessants de l'aplicació. De fet, aquesta ferramenta ja està, la podem veure al web de l'Institut Cartogràfic. Però bé, jo l'he incorporat en l'aplicació perquè és diferent entrar a una web i que tindrà una aplicació mòbil, que el que permet és ubicar-te en el lloc i veure els canvis sobre el lloc on esteu.
Bé, si us fixeu, així està la llicència de cada una de les capes. Quasi totes les capes estan en llicència de Creative Commons, d'atribució. També, bueno, esta... volia comentar un poc aquest tema de les dades obertes i les llicències lliures. Perquè bàsicament aquesta aplicació ha sigut possible gràcies a això, gràcies a una voluntat també de l'administració pública de ficar aquestes dades en obert i donar l'opció de que la gent pugui utilitzar-les per a el que vulga, tant per a fins comercials com fins no comercials. Aleshores, bàsicament, el que està obligat qui la utilitza és a ficar l'atribució, vull dir, a ficar d'on ve el material. I OpenStreetMap té altre tipus de llicència oberta també, OpenData, bueno, que la podem gastar per als nostres objectius. I bé, això és, totes aquestes llicències estan dintre... Així estan els detalls de la llicència, tampoc cal que siguin lliures, però bàsicament sou lliure de compartir i adaptar tot el contingut i utilitzar-lo sense ninguna restricció. I això té el segell d'obres culturals lliures. I jo crec que és el paradigma que hauria de seguir en tots els recursos l'administració, bueno, i totes les institucions, perquè això permet generar obres derivades, permet fer difusió de tot i que no quede en petits segments d'interessats, no? Per altra banda, teníem altre botonet en la part superior dreta, que hi ha una icona com un marcador de mapa, que és els marcadors toponímics. Aquesta és la part on he fet més ús del nomenclàtor toponímic. I hi ha una feina més gran d'edició de mapes i filtratge. Bé, la funció, bàsicament, el que el permet és elegir què mostrar sobre el mapa. Volem buscar coves, ens interessen les coves? Doncs li donarem a cavitats. I es mostraran totes les cavitats que hi ha en el mapa. Bé, no totes les cavitats, es mostraran totes les cavitats que figuren al nomenclàtor toponímic valencià. Perquè segurament hi ha altres bases de dades que seria interessant incorporar per ampliar els recursos, com ara arbres singulars... Bé, aquestes són les categories. Arbres singulars, masos, hidràulics, pernoctar, històric cultural, paratges, ponts, industrials, cavitats i relleu. Bé, és una categorització un poc sui generis, però bé, tot partit d'un projecte personal que al final l'he volgut fer col·lectiu, o això és la meva intenció, aleshores em semblaven unes categories molt útils, al meu parèixer, però bé, està subjecte de suggerències i correccions. Bé, hi ha una captura de pantalla del que seria una visualització on es mostren els marcadors sobre el mapa i el nom dels elements topogràfics geoposicionats. I bé, i també es marca la nostra situació i la nostra orientació en el punt blau que vegem al mig. Bé, com hem dit, això fa ús del nomenclàtor toponímic valencià. Que bé, quan vaig començar a furgar i vaig començar a analitzar-lo, és brutal, és que és una feina ingent i de molt de nivell. I en el nomenclàtor podem trobar 120.000 topònims. Es diu ràpid, això és una barbaritat. Però justament la gestió de bases de dades i de gran quantitat de dades permet fer, no sé, des d'estudis estadístics, molts tipus d'anàlisis que poden ser de molt d'interès. Bé, el nomenclàtor en el mapa tenim... a veure, bueno, ja ho passaré després. Hi ha diferents... Val. Hi ha punts, línies i polígons. Són tres tipus d'elements bàsics d'un mapa. Coses puntuals, línies com ara un camí, una via de comunicació i àrees. Jo m'he centrat en el que són elements puntuals, l'altre ho he descartat. I després m'he quedat en 51.968 topònims, que són els que es poden consultar al mapa de tot el País Valencià. I això... en el nomenclàtor no sé si hi ha 200 classificacions, tipus de classificacions d'elements de punts. Jo m'he quedat en 10 que he elegit i he fet aquest filtratge a partir d'aquesta base de dades extensa. Després tenim la capa de senders. Ahí podem veure els tres tipus de senders, GRs, PRs i LRs. Una visió més de prop.
I bé, i el comparador, que això potser és el que fa més gràcia, perquè suposo que tots tenim curiositat de dir, a veure com era el meu barri en l'any 56 i veure com s'ha transformat. On és molt més notori això, per exemple, és en la costa, per exemple, totes les zones d'Horta que han sigut transformades en urbanitzacions. Bé, tots saben que el territori del 56 ara ja canvia molt. A veure si tenim algunes captures de pantalla. Per exemple, el port de València, abans eren tot tortes, també la línia de platja és diferent. La gràcia també és passar la barreta i veure com canvia. I això em pareix que és Xàbia. Sí, ni una urbanització en la muntanya. Vos suggerís que això, que mireu llocs de la costa, que és molt notori. I bé, tenim un botonet també, es veia al principi està baix, que té l'icona d'una càmera, que serveix per a compartir el contingut d'una forma prou fàcil. Li donem clic i la imatge que estem visualitzant, bé, en aquests dos botons, a veure, en aquest botonet d'ací ho guardem en el nostre mòbil i en l'altre botonet ho podem compartir en xarxes socials, en WhatsApp, en Gmail, en on siga. D'acord. Apareix un desplegable i ho compartim. I bé, per últim hi ha un botó de crèdits on explica bàsicament d'on es troba la informació, els crèdits, i també un botonet que ens du a poder veure totes les llicències de tot el material que incorpora l'aplicació. Perquè al final, bé, jo puc fer això, però clar, hi ha molta gent darrere, hi ha molts productes diferents, moltes eines que s'utilitzen, i cada una d'elles té una llicència diferent, o bé, ahí estan nomenades. Aleshores, bé, el procés de fer això és prou complicat, tampoc vaig a extendre'm, segurament no tindré temps tampoc per a fer-ho, però bé, per exemple, el tema del nomenclàtor i dels punts i tot això parteix d'una primera descàrrega de l'IDEF, de la infraestructura de dades espacials, i després en el QGIS, que també és un programa de codi obert i d'ús lliure, que és per a un sistema d'informació geogràfica. El que més utilitza l'administració és ArcGIS, que és un de pagament, però tenim QGIS que, al ser una comunitat d'usuaris molt gran i molta gent que ho gasta en molts àmbits diferents, van publicant eines particulars, molts plugins, i tenen un manteniment, i jo crec que avui en dia en molts àmbits n'hi ha eines de programari que són tan potents o més que l'equivalent comercial. I també el que he fet perquè això es pugui veure, els punts en els marcadors, és publicar jo una capa en un geoservidor. Aquesta informació dels punts està publicada en internet en un geoservidor que es diu GISQuick, que també és obert i gratuït. De fet, ara he tret la nova versió, perquè una funcionalitat, que era aquesta del filtratge per marcadors, no estava funcionant. I això va passar. I si vos passa, no patiu, en una setmana o dues torneu a descarregar la nova versió i ja està. Perquè, clar, això carrega informació que està en internet i que depèn d'altres institucions, com l'Institut Cartogràfic o, per exemple, això està allotjat en QGIS, i el servidor no estava funcionant. Aleshores, pot passar que en un moment donat deixi de funcionar i res, es tracta simplement de posar una nova direcció o actualitzar l'adreça electrònica, vull dir, la URL. I bàsicament, el que utilitza l'aplicació sobretot és el protocol de comunicació WMS, que és Web Map Service, una forma de carregar els mapes. Això és una imatge, per exemple, del nomenclàtor vist en el visor, on tenim tots els topònims. Això realment és una base de dades, com si fos un Excel, on tens tot, i a partir d'això jo he fet aquest filtratge, quedant-me en les categories que m'interessaven, i també és un procés també sistemàtic de reduir i traslladar a aquestes 10 categories que havia decidit implementar. Bé, no cal entrar al recurs. I bé, això és l'IDEF. Això és el que vegem quan... O
Si volen descarregar-nos o utilitzar algun recurs de l'Institut Cartogràfic. I bé, molts recursos, sobretot recursos de mapes. Hi ha diferents formats en els que es poden descarregar. Un format és este de WMS, que és una adreça electrònica, una URL que la podem carregar, per exemple, en QGIS o en ArcGIS, i es mostrarà el mapa. Però ahir no podem fer modificacions, no podem fer ningú tipus d'edició, però el que sí que podem fer és carregar les diferents capes per separat. Això és el que he gastat jo per a poder que es visualitzi un mapa o un altre, o carregar diferents elements que estan continguts en aquest sistema d'informació geogràfica. I després tenim altre format, que és el shapefile, que és un format vectorial, que ahir sí que podem entrar a la base de dades, modificar polígons, tal. És com un format local, que és el descarreguem i el podem utilitzar. Així en brut, per exemple, quan carregues el nomenclàtor, este format vectorial que podem modificar, tenim ahí punts, geometria de línies i de polígons. Això és en essència. I a cada punt hi ha... N'hi associa una informació. És un exemple, no? Edifici, edificació aïllada. Instal·lacions esportives, centres d'oci. Bé, no m'interessa, doncs ho elimine, no? Perquè no vull que es mostren instal·lacions esportives. I bé, bueno, com no tinc internet tampoc ho puc mostrar. Però bé, això és una visualització de la capa que he pujat jo a internet. Ja no de l'aplicació, sinó que l'aplicació veu d'ací. Agafa informació d'ací. El bo d'aquest tipus de visualització web és que sí que podem entrar a cada topònim, a cada marcador, i tindre la informació associada, diguem les metadades que té, l'identificador i tal. I també, això ho estic encara modificant, però m'interessa molt poder imprimir. Vull dir que qualsevol persona es pugui imprimir un mapa topogràfic en condicions, en el format que vulga, i no faig... És esta política de coses lliures i tal. Bé, vaig rapidet. I això és una imatge de QGIS, que és el programa que utilitza per a, sobretot, situar les coses per a crear mapes, bàsicament. Els mapes que després puja a internet. I el que és l'aplicació està desenvolupada en Flutter. Flutter és una... es diu framework en anglès, seria Marc, però no sé si... Bé, això ja m'ho explicaran. És una eina, bàsicament, per a fer aplicacions multiplataforma. És de Google, però és lliure i de codi obert. I sobretot és molt pràctica perquè, diguem que fent una sola programació, després podem exportar-la a iOS, a web, a Android, de forma nativa, mentre que altres sistemes haurien de generar un codi només per a web, un codi només... Aleshores, té aquest gran avantatge, el fet de ser multiplataforma i de ser obert i gratuït. I també que, a l'haver una comunitat d'usuaris molt gran, hi ha moltes coses també ja fetes que es podem aprofitar d'elles, adaptar-les i fer el que vulguem. Jo he creat l'aplicació a partir de Flutter Maps, que diuen que és Flutter Map, que és com un mòdul que serveix per a gestionar el tema dels mapes, i a partir d'ahir jo he construït la meva aplicació. I bé, he utilitzat també QGIS i GISQuick. Però simplement per fer èmfasi en aquest tema de la importància de les dades obertes i el software lliure, programari lliure. Com a millores futures, se m'ocorriria... publicar-ho en més plataformes, fer-ho més compatible, sobretot per a la gent que té iOS, que realment és prou gent, i web. Voldria fer que això funcionarà a nivell de països catalans, no només del territori valencià. Per això tindria que juntar les bases de dades del nomenclàtor valencià i fer que realment no estigui circumscrit a un límit administratiu, sinó que sigui a tot el territori de parla catalana. Després que tingui mapes offline seria molt interessant, sobretot si se n'anem d'excursió i volem anar a un lloc on no hi ha internet, que ho carregui ràpid i que no faci falta estar a internet i consumint dades. I això, i l'opció de generar mapes en PDF. Se m'ocorreix això, però això, si es feu usuaris i teniu suggerències, això estaria encantadíssim que me les feu arribar. I res, això vos insta que la utilitzeu en la passejada si veniu
Sí, en l'excursió. I res, moltes gràcies. I així està el meu correu electrònic i serà benvinguda a qualsevol suggerència, aportació i el que siga. Moltes gràcies, Esteve. He de dir-vos que esta és una aplicació comercial. Està gratuïta, ja. Com parlàvem, però ho havíem parlat perquè fos gratuïta i accessible per a tots els intervinents en esta jornada. Sí. Així que moltíssimes gràcies, Esteve. A vosaltres. Però arran de les jornades ja està publicat com a gratuïta i permaneixerà com a gratuïta. Molt millor encara. Gràcies.